President de la Federació Xunta Fallera de Sagún, nen Enrique, Javier Docón i Barrio Pedro. Falleres majors de la Federació Xunta Fallera de Sagún, Patricia Burgos i Sayas i Sònia Argilés i Ruiz. Membres del jurat, membres de l'executiva de la Federació, presidents i falleres majors de totes les comissions, falleres, fallers i públic en general. Bon dia a tots. Un any més tornem a viure aquest dia d'il·lusió i nervis. Tots els així presents estem disposats a gaudir de l'acte de l'elecció de les que seran les falleres majors de la Federació Xunta Fallera de Sagún per a aquest exercici. Abans de començar, recordar-vos que l'Assemblea General de Presidents que tingué lloc el passat 13 de maig del 2014 a la sede de la Federació Xunta Fallera de Sagún es va tancar el termini per a presentar les candidatures a falleres majors 2015. Abans de conèixer les candidates, dir-vos que s'han presentat dues candidates a fallera major infantil de la Federació Xunta Fallera de Sagún, presentades per les comissions Associació Cultural Falla la Victòria i Associació Cultural Falla Sant Francesc, i tres aspirants al títol de fallera major de la Federació Xunta Fallera de Sagún, presentades per les comissions Associació Cultural Falla Eduardo Merello, Associació Cultural Falla La Palmera i Associació Cultural Falla Plaça del Sol. Com marca el vigent reglament faller, els articles 94-2 i 95-2, l'elecció de la fallera major infantil es fa per sorteig, en cas que hi hagueren dues candidates o més, i l'elecció de la fallera major es farà mitjançant un jurat. A continuació, coneixerem el jurat encarregat de fer aquesta elecció. El jurat està compost per 5 persones. En representació de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sagún, el regidor de Festes i Cultura Popular, en José Luis Martí i González. Com a persona relevant de la Federació Xunta Fallera de Sagún, la fallera major de Sagún, 1988, Nachelo, Tarazona i Antonino. Per part del mitjà de comunicació, el presentador del programa Vive las Fallas de la cadena Televalencia, en Josep González i Silva. D'altres juntes locals de la Comunitat Valenciana, el president de la Federació de Falles de Gandia, en Josep Lloret i Escrivà. I per últim, com a persona experta en protocol, psicologia i comportament, la màxima representant de la Germandat dels Cavallers de la Conquesta del 2014, Melina Queral i Llach. Una vegada coneguts, els membres del jurat es sortejaran l'ordre d'intervenció de les candidates, que serà indistint tant per a les majors com per a les infantils. Per això, preguem a les falleres majors Patricia i Sònia que s'acosten fins ací. Ada Frag y López. Claudia Mendoza y Hernández. Emilia Arranz y García. María Moliner y Rodríguez. Beatriz Alós y García. Claudia Mendoza y Hernández. María Moliner y Rodríguez. Beatriz Alós y García.
López. Emilia Arranz y García. Moltes gràcies, Patricia i Sònia. Ara sí, representant-se elles mateixes, per l'ordre del sortejat, estaran amb nosaltres les candidates a falleres majors de la Federació Xunta Fallera de Sagunt. Per això, per favor, demane, deixo en lliure la porta principal i el corredor. Moltes gràcies. La primera candidata en parlar, Clàudia Mendoza i Hernández. Tinc 11 anys i vaig al col·legi als Germans. De major vull ser arqueòloga i professora. Soc fallera des de que vaig néixer. Tinc una germana 8 anys major que jo. Ella va ser 3 vegades fallera major infantil i dama de la Junta. Això va fer que jo sempre estiguera envoltada per el món faller i assistira a tots els actes sentint la passió que tinc per les falles. L'any 2009 em van fer fallera major infantil de l'hospital, ja que vaig passar les falles allí. I enguany he sigut fallera major infantil de la meva falla. Aquest any m'ho he passat molt bé. Mai oblidaré a Patri i a Sònia, ni a la seva cor d'honor, a les falleres majors i falleres majors infantils, totes elles amigues meues, ni als seus presidents, tampoc a Nieves, que es va fer un ball preciós. L'any 2014 el portaré sempre al meu cor. Ja fa anys, el mantenidor de la meva falla, Vicent Ballà, em va preguntar: Clàudia, tu què vols ser de major? I jo, amb 4 anyets, recorde que li vaig dir: jo vull ser fallera major de la comarca. I tots es començaren a riure's, perquè jo encara era molt xicoteta. Però a mi em dóna ràbia, perquè jo deia la veritat. Doncs bé, avui estic així perquè encara em queda la mateixa il·lusió i vull intentar-ho. També soc conscient de que no soc l'única i que hi ha falleres amb la mateixa il·lusió que jo. Però si no és, no passa res. Amb la mateixa il·lusió que avui em presente, em tornaré a presentar quan siga major. Perquè els somnis són per a somiar-los i l'il·lusió per a poder fer realitat els somnis. Abans d'acomiadar-me, m'agradaria dir que en cas de ser jo l'elegida, m'agradaria ser digna fallera de Federació Xunta Fallera de Sagunt i representar a tots els xiquets i xiquetes de la comarca. També dir-li a la meva amiga Ada que isca qui isca de les dos, sempre serem amigues. Moltes gràcies a tots i un bes. A continuació serà Maria Moliner i Rodríguez. Membres del jurat, components de Federació Xunta Fallera de Sagunt, encapçalats per les seues falleres majors, Sònia i Patri.
Presidents, falleres majors, fallers, falleres i públic en general. Bon dia a tots. Soc Maria Moliners i Rodríguez. Alguns de vosaltres ja en coneixeu i com per a uns altres avui és la primera vegada, m'agradaria explicar-vos una miqueta qui soc, a què em dedique i per què estic ací. Tinc 30 anys i pertany al món faller des del dia que vaig néixer. Els 6 primers anys vaig viure les falles a l'Associació Cultural Falla Xurruca Hispanitat i des de l'any 90-91 pertany a la que actualment és la meva comissió, l'Associació Cultural Falla Plaça del Sol. Em considero una xica molt alegre, activa, participativa, responsable i, segons els meus amics, una miqueta extrovertida. Vaig estudiar 2 carreres, primer enginyeria industrial i després arquitectura, però degut a la situació en la que ens trobem actualment, l'any passat vaig obrir el meu propi negoci. Avui estic ací per diversos motius. Un d'ells és que des de xicoteta li demanava als meus pares que volia ser fallera major infantil de la meva comissió, però passaren els anys i aquest moment mai va arribar. Anava creixent i vaig formar part de la comissió gran, on vaig anar ocupant càrrecs, aprenent de totes aquelles persones que portaven la falla endavant. He sigut mantenidora de presentacions i també he ocupat càrrecs a la directiva, com a delegada de festejos, delegada de cultura i, per últim, com a secretària. Tot això m'ha fet adquirir una experiència i un gran bagatge faller. Per altra banda, per fi, al 2013, allò que tantes vegades havia desitjat es feia realitat. Vaig ser la fallera major de la meva comissió, un any en el que vaig descobrir que no a soles era la meva falla. Acompanyada del meu president i els meus infantils, vaig anar a tots els actes, presentacions, setmanes culturals, activitats esportives, sopars i el millor dels records, els amics que el 2013 em va oferir. Un any en el que vaig descobrir que allò que més m'agradava era fer coses per les falles, on el meu cor em demanava donar un pas més dins del meu recorregut al món faller. Ahir va ser quan realment vaig plantejar-me ocupar el càrrec de fallera major de federació. Per altra banda, l'altre motiu pel qual estic ací és molt senzill. M'agrada desfilar en cada passacarrer i gaudir de tots els moments que s'ofereixen els actes, en especial el dia dels premis, la crida o l'exaltació al Teatre Romà de Sagunt. Però allò que em canvia de cara i em fa ser la persona més feliç del món és vestir-me de valenciana. Tot i això, soc conscient de la responsabilitat que comporta aquest càrrec, ja que actualment som festa d'interès turístic nacional. Per això, intentaré fer-ho de la millor manera possible, sempre amb prudència i humilitat, intentant fer una gran família amb la resta de representants de totes i cadascuna de les 30 comissions que formen la nostra federació, sense oblidar-me de les altres juntes locals, i enguany amb més raó, ja que tenim l'orgull de presidir i organitzar les jornades de convivència del G6. Bé, i per finalitzar, m'agradaria destacar la il·lusió i valentia de les meves companyes per estar avui ací. Supose tindran les mateixes ganes que jo, però sincerament he de dir als membres del jurat que espere que d'ací unes hores soni el telèfon a ma casa, perquè vull ser la vostra fallera major. Moltes gràcies. A continuació, Beatriz Alós i García. Falleres majors de Federació Junta Fallera de Sagunt, Sonia Gilés i Patricia Burgos. President i vicepresident que les acompanyeu. Membres del jurat, falleres, fallers, amics tots. Bon dia. Em diuen Beatriz Alós García. Tinc 30 anys i pertanc a l'Associació Cultural
Falla la Palmera. Quan vaig néixer, comencé a formar part del món faller en la Falla la Palmera, on vaig estar fins als 6 anys, ja que era fallera amb Matia i em vaig tindre d'esborrar. L'any següent, Matia i una colla d'amics formaren la Falla als Horts, on vaig ser fallera als exercicis que plantà. Estigui un any sense pertànyer a ninguna comissió, però en veure el mal que el passarem, la meva germana i jo, els dies de falles, ma mare ens apuntà a la Falla Sant Francesc, on vaig estar 15 anys. En aquest temps, vaig gaudir com a fallera major infantil en 2 ocasions. I al 1998 comencé a formar part de la comissió adulta de la Falla, al mateix temps que comencé a treballar en l'executiva amb els càrrecs de bibliotecària arxiver, vicecomptadora, delegada de cultura i comptadora. També van ser 2 les ocasions en les que vaig ser fallera major. Al 2008 torné a la Palmera i només passaren uns mesos quan per al 2009 la sort recaigué en ma casa i vaig tindre l'honor de ser dama de la cort de la fallera major de Junta Fallera de Sagunt, Àngeles, la meva germana, vivint de molt prop les responsabilitats i dedicació que el càrrec requereix. Des del 2011 formé part de l'executiva de la meva falla, amb els càrrecs de bibliotecària arxiver, vicepresidenta i delegada de loteria. Avui estic ací perquè vull ser aquesta fallera major en la que tant he somiat. Vull ser la fallera que representa els fallers de Morvedre per tot arreu durant un any. Vull ser aquesta fallera major que estic veient i admirant des que tinc ús de raó. Vull ser la protagonista del meu somni faller, il·luminat per una flama composta de sentiment. Sentiment per la nostra festa, per les nostres tradicions. Sentiment que no puc descriure en paraules i que només comprenen aquestes persones que, com jo, porten les falles al cor. Com pense que els somnis, de vegades, poden fer-se realitat, avui estic ací. Moltes gràcies. A continuació serà Ada, Fra i López. Bon dia a tots, fallers i no fallers, excel·lentíssim Ajuntament de Sagunt, membres del jurat, Federació Junta Fallera de Sagunt, benvinguts. Em dic Ada, tinc 10 anys i estudio 5è de primària. Avui és un dia molt important per a mi, ple d'emocions i de nervis, per tindre l'oportunitat de representar a la nostra comarca, Camp de Morvedre, com a fallera major infantil. Soc fallera de la Falla La Victòria fa 8 anys i gran part de la meva família també pertany al meu faller. Com a bona fallera que soc, m'agraden molt les cercaviles, la xaranga, jugar i ballar amb els meus amics a la plaça del barri i sobretot l'hora pólvora. Enguany he tingut l'honor de representar a la meva falla com a fallera major infantil i gràcies a tota la gent que m'ajuda i m'estima cada dia he sigut feliç i m'hi he passat superbé.
per aquesta bonica experiència i per l'amor que tinc per les falles, m'agradaria formar part de Federació Junta Fallera de Sagunt, com la màxima representant infantil, i complir amb la dedicació, implicació i responsabilitat que es mereix aquesta gran decisió. Per últim, desitjo sort a les meues companyes i, per suposat, si jo fora una de les afortunades, de segur que ho faré genial i espero gaudir amb tots vosaltres unes falles meravelloses. Gràcies i fins sempre. I per últims, Emilia Arranz i García. Faller major, president, autoritats, membre de Junta, membre del jurat, falleres i públic general. Bon dia i gràcies per acompanyar-me en aquest acte. En primer lloc, i com no podria ser d'altra manera, vas a presentar-me. Em diuen Emi Arranz i García. Una volta més i més il·lusió que encara l'any passat torno a estar així per a poder optar a ser fallera major de Federació Junta Fallera de Sagunt. Soc fallera de l'Associació Cultural Falla Eduardo Merello des de l'any 1979. Vas a ser fallera major de la meva comissió l'any 2013. El meu home ha sigut president de la falla i el meu fill president infantil. He ostentat diferents càrrecs directius en la meva comissió, delegada d'infantil, relacions públiques, protocol. Les falles són la meva passió, ja que de molt xicoteta les he buscat sempre de forma intensa i activa. Encara que no soc nascuda en València, a través de les falles he après a conèixer i valorar la cultura valenciana i les seves manifestacions. Considero que les falles són cultura i art. Disfrute i participe de tots els actes fallers que organitza la Federació Junta Fallera de Sagunt, així com dels actes organitzats per la meva comissió. Desitjar que arribi la setmana fallera per a poder vestir-me i participar en tots els actes. Em faria molt feliç poder arribar a ser la fallera major de Federació Junta Fallera de Sagunt, perquè des de la meva maduresa veuria completada la meva trajectòria fallera, aportant-me noves experiències tant culturals com socials. No sé si el meu somni es veurà realitzat, però si es realitza, m'entregaré en cos i ànima per a representar de la millor manera possible a les falles de Sagunt. Festes considerades com van bé d'interès turístic nacional. M'agradaria finalitzar dient que soc una fallera que sent i ama les falles. Considere que el sentiment no té edat, que les il·lusions estan per a complir-les i els somnis per a fer-los realitat. Moltes gràcies a tots. Finalitzada la desfilada i parlament de les candidates, solament em queda desitjar-vos que tots tinguem paciència fins a la fi d'aquesta jornada. Ara les falleres i el jurat gaudiran d'un dinar per a continuació fer les entrevistes personals a cadascun d'elles. Com a secretari general de la Federació actuaré com a testimoni per a després prendre acta de la decisió del jurat. Com és preceptiu, aquesta jornada culminarà quan l'il·lustríssim senyor alcalde de Sagunt, Alfredo Castelló i Sáez, com a primera autoritat municipal, faci la telefonada on donarà a conèixer la decisió del jurat, donant l'enhorabona a les falleres majors de la Federació Junta Fallera de Sagunt per al 2015. Acte que tindrà lloc a partir de les 19 hores al Saló de Plens del Excelentíssim Ajuntament de Sagunt. Esteu tots convidats. Per favor, demane a les candidates tornen així altra vegada. Un fort aplaudiment per a elles. Claudia Mendoza y Hernández.
y Rodríguez, Beatriz Alós y García, Ada Frank y López, Emilia Arranz y García. Pues muy bien, yo creo que me he relajado de ver que ellas ya han terminado sus discursos porque creo que no es un momento nervioso, entonces creo que están ellas más relajadas, yo también porque ya lo han hecho todo y ahora que disfruten de lo que les va a llevar el día. A pesar de todo, también te queda todavía unos meses que disfrutar de tu puesto como fallera mayor de la comarca. Hasta septiembre seguiré yendo yo a todos los actos, pero bueno, hoy es un día muy importante porque se eligen a las nuevas falleras mayores y Sagunto ya le pone cara a las que nos representarán para el próximo año. Supongo que tendrás también tu quiniela. ¿Cómo has visto a las candidatas? No, bien, las tres lo han hecho bien. Que salga la que elija el jurado. Las niñas son las dos preciosas, son un encanto y es la suerte la que decida. Y nada, la que elija el jurado bien estará, seguro. Muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Enrique, ¿qué tal ves el día? ¿Cómo está transcurriendo? Pues la verdad es que muy bien. Las 5 lo han hecho muy bien. Ha habido mucha afluencia, hay mucha expectación por la elección de la fallera mayor. La verdad es que muy bien. Un día muy especial, ¿verdad? Como suele ser. La verdad es que sí, es un día especial porque de hoy va a salir la que va a ser la representante del 2015. Es un día importante, muy importante. Imagino que tendrás como miembro del jurado tu propia quiniela. ¿Cómo has visto a las candidatas? Más que preguntarte directamente a quién piensas elegir, ¿cómo has visto a las candidatas? Pues yo la verdad es que la he visto muy bien, lo han hecho las 5 muy bien. Las niñas la verdad es que han sido muy saladas y están muy espabiladas. Siguiendo la tradición, porque el año pasado también teníamos como representante de la comarca una niña que también tenía mucho salero. Sí, sí. Sonia ha sido una gran representante, ha sido muy alegre y la verdad es que ha representado a la federación muy bien. Aún les quedan a las falleras mayores de la comarca, aún les queda unos meses de trabajo, pero imagino que esto también, aquí es donde empiezan a ver un poquito que lo suyo se acaba, ¿no? Lo bueno se acaba, ¿no? ¿Cómo las ves? ¿Cómo las has visto a ellas? Pues nada, a ellas las he visto, pues la verdad es que muy ilusionadas, porque han estado recordando lo que fue el año pasado su elección y estaban pues muy contentas, sí. Muy bien, pues nada, pues muchas gracias por todo. Vale, muchas gracias.